Poques imatges són tan significatives de l'avenç científic com aquestes. La humanitat ha aconseguit saltar a l'espai i des d'allí ha pogut contemplar la Terra, rotunda i majestuosa. És un espectacle i alhora una culminació. Sobrevolant el planeta hi podem reconèixer continents, països, badies, rius. Són els mateixos contorns que els cartògrafs i els geògrafs han arribat a dibuixar després d'una llarga història, amb moltes preguntes i algunes respostes. Com és la Terra? Quina forma té? Com és de gran? Com representar-la? Com orientar-s'hi? La mesura de la Terra, de la planura a la bala blava. De lluny, la forma esfèrica és evident. Però a mesura que ens hi aproximem, la Terra és tan extensa que sembla una forma plana. L'experiència natural suggereix que vivim sobre un relleu d'elevacions i depressions que reposa sobre una vasta planura. No és estrany, doncs, que a l'antiguitat la Terra es representés així. Aquest mapa de la Mesopotàmia és un dels mapes més antics que es coneixen. Enmig del disc pla hi ha Babilònia, la capital de l'imperi. Al voltant hi ha assenyalades altres ciutats. En el límit del mar neixen uns camins que condueixen al cel, habitat pels déus. Més que la representació d'una geografia, és la representació d'un concepte del món, d'un món en què tot era profundament misteriós. A Atenes va néixer la voluntat de preguntar-se el perquè de les coses i de fer servir la raó i no els déus per respondre. Uns segles abans de la nostra era, Grècia va acollir una sèrie de savis en múltiples camps del coneixement. Més d'un es va preguntar com és aquesta terra que habitem. No sabem la fesomia d'aquells precursors, però per sort, Raffaello, el pintor italià del Renaixement, els va imaginar reunits en aquest quadre. Aquest és Anaxàgores, el primer que va gosar dir «Tot té una explicació natural. La lluna no és un déu, sinó una gran roca, i el sol és una roca calenta». Al seu costat hi ha Anaximandre, un dels que van intentar representar la Terra. Per a Anaximandre, el món encara era un lloc pla, però el mapa que va dibuixar ja no al·ludeix directament als déus. En aquest cas, les terres conegudes s'agrupaven al voltant de la mar Egea, al centre de la civilització d'aleshores. El model s'associà a un univers que també tenia forma esfèrica. La Terra surava sobre l'oceà. Per sota, entre tenebres, descansaven els morts. I per damunt hi havia el firmament amb les estrelles i els mites. Però hi havia evidències que la realitat no era així. Diversos savis grecs van reflexionar-hi, però va ser Aristòtil, aquí el veiem al costat de Plató, qui va contribuir a provar-ho amb arguments experimentals convincents. El primer argument. Com s'allunya un vaixell per l'horitzó? Si la Terra fos plana, veuríem que el vaixell es fa cada vegada més petit. En canvi, desapareix progressivament. Primer el buc, després la vela. Un altre argument d'Aristòtil es basa en la imatge d'un eclipsi de lluna. Si la Terra fos plana, projectaria una ombra de forma el·líptica. En canvi, la figura és circular. Només un cos esfèric la pot projectar. Aristòtil va tancar definitivament el debat. La Terra és una esfera. Però quina mida fa aquesta esfera? Un segle després, Eratòstenes, un altre savi grec, va respondre a aquesta pregunta amb un experiment genial. Al delta del Nil hi havia dues ciutats, Siene, actualment Assuan, i Alexandria. Se sabia que durant el solstici d'estiu, al pic del migdia, a Siene el sol no feia ombres perquè hi queia completament vertical.
En canvi, Alexandria projectava les ombres amb un determinat angle. Eratòstenes va mesurar l'ombra d'una columna plantada a Alexandria. Així va saber l'angle d'incidència dels rajos del sol, una mica més de 7 graus, els mateixos que té l'arc que hi ha entre Alexandria i Siene. Sabent la distància entre les dues ciutats, Eratòstenes va aplicar una senzilla regla de 3. El càlcul va donar com a resultat una circumferència de la Terra amb un error entre el 2 i el 3% en relació amb el valor real. L'experiment és un exemple memorable del poder del raonament científic, tot just emergent en aquella època. Eratòstenes també va ser un gran cartògraf. Aquest és el mapa del món que va elaborar. Eratòstenes va descobrir que el món era molt més gran del que es pensava i va assentar les bases de la geografia. Un altre savi grec, Claudi Ptolemeu, portaria la cartografia grega a la culminació. Ptolemeu va elaborar aquest mapa que, entre altres coses, descriu amb certa aproximació les fronteres polítiques de l'imperi romà. Suposa una cartografia que, tot i les immenses dificultats que hi havia per produir-la, comença a aproximar-se a la realitat. Ptolemeu també va imaginar l'univers com una successió d'esferes concèntriques. La Terra és enmig de tot i al seu voltant ronden la Lluna, el Sol, els planetes i, finalment, el firmament amb les estrelles. Aquesta imatge de l'univers encaixava bé amb les ideologies dominants. Per això va prevaldre durant més de 1000 anys. En aquest mil·lenni, l'afany de coneixement en el món cristià es va estancar, quan no prohibir. Els monestirs van ser els únics llocs on es van preservar, gairebé secretament, els llibres dels antics savis, així com una mínima curiositat per la realitat. Aquest és un mapa del món dibuixat pel beat de Liébana, un monjo càntabre del segle VIII. És orientat a l'est. En aquell temps no hi havia encara la convenció d'orientar els mapes cap al nord. Descriu el món cristianitzat pels apòstols. Enmig hi ha el mar Mediterrani, presidit per la ciutat de Jerusalem. A l'extrem d'Àsia hi ha el jardí de l'Edèn, al centre del qual hi ha l'arbre de la vida. Les idees del beat de Liébana van influir en els mapamundis elaborats posteriorment. Barreja de cartografia primitiva i religió eren obres copiades també per monjos. Per això avui dia s'anomenen beatus. Som a Ceuta, una ciutat fronterera com poques, on des de sempre les cultures s'entrecreuen. Aquí s'hi han establert fenicis, púnics, portuguesos, però sobretot musulmans. Actualment és una ciutat espanyola, però la cultura islàmica hi continua viva, fins al punt que és l'única ciutat del món cristià amb un calendari de festivitats oficials que inclou un dia de celebració musulmana. El cas és que a l'edat mitjana, el cristianisme no afavoria gens la indagació científica. Exercir-la era considerat una inutilitat o una heretgia que podia costar molt cara. En canvi, l'islamisme era molt més tolerant. En aquest entorn, l'interès per la geografia va continuar. Aquí va néixer, precisament, el gran geògraf Muhammad al-Idrisi. Al-Idrisi pensava que el món era esfèric, però el va dibuixar així, en forma de disc, per facilitar-ne la presentació. Els contorns ja són més recognoscibles. Al-Idrisi també va dibuixar aquest formidable mapa del món, el més avançat del seu temps. Diuen que 3 segles més tard, aquest mapa va servir d'inspiració a Cristòfor Colom. Un altre àrab notable d'aquesta història és Ahmad al-Biruni. Un gran viatger que va escriure nombroses obres de física, matemàtica i astronomia.
Les contribucions d'Al-Biruni són tan significatives que avui dia és considerat el pare de les ciències de la Terra. Al-Biruni va calcular el diàmetre de la Terra amb un mètode diferent del d'Eratòstenes i va aconseguir un valor força aproximat al real, un valor que en el món cristià no s'obtindria fins al Renaixement. Durant l'Alta Edat Mitjana, els intercanvis comercials per via marítima, cada vegada més freqüents, demandaven cartes nàutiques i instruments de navegació molt més acurats. El principal problema que afronta un navegant és saber on es troba. La posició d'un punt sobre l'esfera de la Terra s'expressa en dues coordenades. La primera és la longitud, o sigui, l'arc en relació al meridià. Per desgràcia de navegants, la mesura de la longitud no es va poder resoldre fins al segle XVIII. La segona coordenada de la posició és la latitud, o sigui, l'arc en relació a l'equador. Per a mesurar-la, els navegants disposaven d'un instrument relativament precís, l'astrolabi. Ptolemeu ja l'havia descrit, però els àrabs el van perfeccionar. Durant segles, va ser un instrument nàutic imprescindible. Permetia mesurar amb una aproximació acceptable els angles i, per aplicació d'un seguit d'accions, la latitud. L'ús d'aquesta mena d'instruments es complementava amb la lectura de cartes nàutiques, conegudes actualment com a portolans. Són dibuixos amb els perfils molt ben fets de les costes i dels indrets per a ser identificats des de lluny. S'elaboraven pacientment a partir de les experiències narrades pels mateixos mariners. Al segle XIV, Ciutat de Mallorca era, com és actualment, un dels ports principals de la Mediterrània, on s'aturaven comerciants i viatgers de mig món. Hi ha edificis i barris que testimonien la seva història, com aquest palau, primer romà, després musulmà i finalment cristià. Això és el Call, el barri jueu. Aquí es desenvolupà una comunitat de cartògrafs que van convertir la ciutat en el centre de creació cartogràfica més important de l'època. Aquesta estàtua recorda Jafudà Cresques, membre d'una família que produïa portolans i cartes geogràfiques molt apreciats. Ell i el seu pare Abraham tenien per aquí un taller que es va fer famós per la qualitat i originalitat dels seus productes. El més destacat dels quals va ser el sensacional Atles Català. És un mapa del món des d'una perspectiva mediterrània que es complementa amb abundant informació per a viatgers i navegants. Aquest diagrama permetia calcular la marea alta durant la lluna plena. Aquest altre anunciava les festes mòbils de l'any, Carnaval, Pasqua... La figura és una representació del cos humà i el text exposa l'origen i les dimensions de la Terra. Aquí es descriu la cosmologia de Ptolemeu. Al mig hi ha la Terra envoltada pels altres elements bàsics, l'aire, l'aigua i el foc. Això és una representació de tot el món conegut. S'acompanya d'una rosa dels vents. Era la primera vegada que apareixia en un mapa. Destaquen les banderetes i llegendes amb dades físiques i demogràfiques, un tret distintiu de l'escola cartogràfica mallorquina. Això és l'Índia. I, finalment, Catai, la Xina actual. Abunden les descripcions per complaure la curiositat i la fantasia que despertaven aquests països tan distants. L'Atles Català dels Cresques és tot un compendi dels coneixements cartogràfics de l'època. A final del segle XV, els límits del món conegut es van eixamplar de cop.
El descobriment del continent americà va canviar la imatge de la Terra. I les noves vies marítimes van suposar un gran estímul per a geògrafs i cartògrafs. Som a Madrid. Aquesta escalinata d'estil imperial condueix a les dependències del quarter general de l'Armada Espanyola. El soterrani d'aquest edifici acull el Museu Naval. Aquí es conserva una àmplia varietat d'objectes històrics relacionats amb la Marina espanyola. Instruments astronòmics, científics i de navegació, models de bucs, documents, mascarons de proa, moltes armes i molts retrats. El més valuós del museu és aquest mapamundi de Juan de la Cosa, que conté la primera representació del Nou Món. És dedicat a Cristòfor Colom, a qui Juan de la Cosa va acompanyar en una de les caravel·les. El vell món és perfilat encara a l'estil dels mapes portolans. Uns anys després del descobriment, hi va haver una altra expedició transcendental, protagonitzada pel portuguès Fernando de Magallanes i el basc Sebastián Elcano. Magallanes i Elcano van aconseguir donar la primera volta al món. Aquella aventura, 3 anys d'innombrables dificultats, va suposar la primera evidència pràctica de que la Terra és esfèrica. Les successives expedicions van permetre cartografiar una part important del planeta. I els mapes es van consolidar com a mitjans indispensables per a les ambicions comercials i, més que mai, per les ambicions de conquesta i de domini. Un altre gran impuls per la cartografia va ser la invenció de la impremta. La difusió dels mapes aleshores es va multiplicar. Per primera vegada se'n podia veure en cases benestants, lluint com a preuats objectes decoratius. Aquest és un dels mapes més representatius de l'època. És el Theatrum Orbis Terrarum, obra del geògraf Abraham Ortelius, una col·lecció amb 70 mapes d'arreu. Austràlia i l'Antàrtida, però, encara són terra incògnita. Ortelius formava part de la prestigiosa escola holandesa de cartògrafs, productora d'una gran varietat de mapes. Són unes imatges esplèndides, però les distàncies relatives que mostren són encara força inexactes. Per augmentar-ne la precisió, calien millors mètodes de mesurament. Per a mesurar la distància entre 2 punts d'un terreny, es feia servir un procediment anomenat triangulació. Consisteix a mesurar directament la base del triangle. Aleshores, des dels 2 extrems d'aquesta base s'observa el punt allunyat, de manera que una de les visuals estigui en angle recte. La distància resulta d'un càlcul senzill. Doncs bé, el matemàtic holandès Willebrod Snellius va ser el primer a aplicar de manera encadenada aquest mètode per mesurar també distàncies llargues. Ell mateix en va fer una demostració entre 2 pobles i va calcular la distància que els separa amb força precisió. L'èxit del mètode va ser tal que a Snellius se l'anomena l'Eratòstenes holandès. Som a París. Davant del Pont de les Arts, famós pels cadenats que les parelles hi deixen lligats, s'aixeca l'edifici que actualment acull l'Acadèmia de Ciències de França. L'Acadèmia es va fundar al segle XVII amb el propòsit d'animar i protegir l'esperit de la investigació i contribuir al progrés de les ciències i de les seves aplicacions. En particular, va patrocinar diversos treballs en favor de la precisió i l'abast de les mesures geogràfiques. Un dels primers encàrrecs
segurament motivat per rivalitzar amb els cartògrafs holandesos, va ser pel geògraf Jean Picard. L'objectiu era el càlcul precís de la distància que hi ha entre dos pobles de la rodalia de París. El mesurament va començar en aquest punt, on s'aixeca un obelisc gairebé amagat al públic i que sembla a punt de caure. Des d'aquí, i en una línia perfectament rectilínia, Picard va mesurar la distància que separa els dos pobles. Avui dia la ruta que va fer ha canviat, i de quina manera! Hi ha trossos que fins i tot han esdevingut pistes d'aterratge d'avions. Aquest altre lànguid obelisc recorda l'extrem final de la ruta de Picard. En realitat no va ser exactament aquí, ja que fa uns anys el monument va ser desplaçat uns metres per deixar pas a la carretera. Què diria Picard? L'èxit de la missió va ser tal que el rei Lluís XIV, a continuació, va encomanar al mateix Picard el mesurament de tota la costa de França. El resultat va ser notablement inferior a la mida que s'esperava, fins al punt que el rei va comentar: «He perdut més territoris per culpa dels cartògrafs que per culpa dels enemics». El cas és que les mesures realitzades per uns i altres geògrafs guanyaven precisió, però presentaven diferències que, se sospitava, es produïen perquè la Terra no és una esfera perfecta. En els mapes apareixia ben rodona, però efectivament no ho és del tot. No estava clar si la Terra té forma de meló o de síndria. El debat, de vegades molt intens, estava liderat per dos importants científics de l'època i de sempre. Jacques Cassini, a França, pensava que la Terra és una esfera estirada pels pols. En canvi, Isaac Newton, a Anglaterra, pensava que és una esfera aplatada. Una manera de saber qui tenia raó era mesurant el meridià a prop de l'equador. Jorge Juan Santacília, un enginyer naval espanyol, va formar part de l'expedició organitzada amb aquest propòsit. Jorge Juan, juntament amb altres científics francesos i espanyols, va estar 10 anys desafiant tota mena d'adversitats fins a aconseguir mesurar 1 grau de meridià. El resultat va provar definitivament que la Terra està aplatada pels pols. De manera que Newton, en lloc de Cassini, tenia raó. El filòsof Voltaire, a qui agradava ironitzar sobre la gent important, va comentar que l'expedició a l'equador ha aplatat tant la Terra com el senyor Cassini. Enmig de tots aquests avenços, però, els navegants encara no podien mesurar amb precisió la longitud, l'altra coordenada de la posició. Per a fer-ho cal conèixer l'hora exacta, però en aquell temps no hi havia rellotges capaços de resistir els vaivens del vaixell i les inclemències del mar. Les conseqüències de no mesurar bé la longitud podien ser molt costoses. Des del pont de la Torre, un dels més distintius de Londres, iniciem un recorregut sobre el riu Tàmesi. L'Imperi Britànic, evocat per aquest pont, es va fonamentar en una poderosa força naval, comercial i militar. Orientar-se en el mar s'havia fet tan urgent que el Parlament britànic va oferir un important premi a qui resolgués el problema del càlcul de la longitud. El riu ens ha conduït a Greenwich, un barri que actualment acull diverses glòries de la Marina britànica i un famós observatori. Per aquí passa el meridià de referència mundial, el meridià 0. I aquí mateix es preserva el primer rellotge amb el qual es va poder calcular per fi la longitud enmig del mar. John Harrison, un rellotger autodidacta, va dedicar 30 anys de la seva vida fins que va aconseguir-ho. Va construir 4 rellotges, cadascun millor que l'anterior. El quart, per fi, ho tenia tot. Era portable, exacte i resistent. Gràcies a aquest cronòmetre, el càlcul de la longitud va quedar resolt definitivament i el voluntariós rellotger se'n va endur el premi.
final del segle XVIII, el posicionament i l'orientació en el mar estaven, per fi, assegurats. I la terra es tenia cada vegada més ben mesurada. Aquests coneixements es troben en l'origen dels estats-nació, que es perfilen en els mapes de l'època. Mentrestant, la revolució industrial transformava els països i les societats. I la necessitat de prendre mesures i elaborar mapes per comunicar els territoris, per planificar les ciutats, per dibuixar fronteres, va créixer exponencialment. Tanmateix, les tasques de mesurament continuaven sent manuals. Eren complicades de realitzar, de vegades perilloses, i els resultats no eren del tot bons. La tecnologia disponible no donava per més. Al segle XX, la invenció de l'aeroplà va donar lloc al primer gran salt de la cartografia moderna. La posició elevada i mòbil és ideal per observar i mesurar el territori. Actualment, els avions especialitzats per a aquesta tasca van equipats amb unes càmeres amb les quals s'escombra fotogràficament el territori. A les imatges s'aplica la fotogrametria, que vol dir mesurar mitjançant fotografies. Una tècnica amb què s'obtenen valors molt precisos de les coordenades dels punts, fins i tot de la tercera dimensió, les altures. Som a l'Institut Cartogràfic i Geològic de Catalunya, l'entitat pública dedicada a mesurar i representar aquest país. Aquí es produeixen mapes amb les tècniques dels segles XX i XXI. Hi treballen els cartògrafs del nostre temps, a cavall entre la geografia i la informàtica, la tecnologia idònia per a manegar mesures i fer càlculs. Les fotografies aèries del territori van a parar directament als ordinadors de l'Institut. Després ve un laboriós procés de disseny, producció i distribució dels mapes en què tot és digital. La digitalització amplia considerablement el camp de treball dels cartògrafs. No només mesuren distàncies, cotes, posicions, sinó també fenòmens dinàmics, com ara la distribució de recursos, l'evolució d'uns conreus, les conseqüències d'una inundació. Per això resulta molt útil la fotografia en longituds d'ona no visibles. Gràcies a aquest tipus de fotografia, des de fa unes dècades, el món submarí també és objecte de mesurament. La fossa de les Illes Marianes és l'indret més profund que es coneix. És uns 3 quilòmetres més profund que alt és l'Everest. Entre aquests extrems es donen les condicions per a la vida. La vida, tal com la coneixem, té lloc en una escorça de la Terra que fa tan sols uns 15 quilòmetres de gruix. Més endins, la temperatura puja de seguida i arriba als 6.000 graus centígrads del nucli més profund. La pràctica totalitat del planeta és, doncs, roca bullent. Un infern on la vida és impossible. Més enllà de l'escorça que acull la vida, tot és extremament fred. Un altre infern, tot i que en diem cel. En el cel proper, naveguen els satèl·lits artificials, una altra tecnologia que ha revolucionat la cartografia. Amb la mirada dels satèl·lits, l'efecte perspectiva per estudiar els fenòmens dinàmics es multiplica. Els satèl·lits permeten mesurar la posició de qualsevol punt del planeta amb precisió, fiabilitat i rapidesa. La xarxa GPS n'és l'aplicació més popular. En resum, la cartografia actual és una reeixida combinació de la fotografia aèria, la digitalització i els satèl·lits artificials. Gràcies a aquestes tecnologies, la geografia es pot abstraure a uns nivells sense precedents, cosa que la fa aplicable en innombrables activitats, en particular d'àmbit personal.
Fem un salt enrere en el temps, als orígens de la història. No sabem en quin moment de l'evolució els humans vam començar a dibuixar mapes, però probablement va ser molt aviat. Un mapa implica el reconeixement de l'espai i a la vegada el concepte d'escala, de manera que l'habilitat de dibuixar-ne estaria en l'origen del progrés mental. El fet és que la representació i el mesurament de la Terra, amb el propòsit de desplaçar-se, comerciar, conquerir, planificar, posicionar-se, s'han desenvolupat en paral·lel amb el progrés científic. Els mapes en són una mena de crònica. Avui dia, l'abast dels mesuraments és tal que la cartografia ha quedat incorporada fins i tot a la vida quotidiana. Ara gairebé tothom porta un mapa a la butxaca. Els mapes segueixen sent representacions externes de la realitat, però vet aquí que, segons com, qualsevol de nosaltres en forma part. Aquesta és una extraordinària fotografia, captada per la sonda Cassini en òrbita al voltant del planeta Saturn. En una insòlita coincidència, el planeta gegant eclipsa el Sol i els anells resplendeixen. Sobre l'anell principal es veu un punt molt petit. Mai s'havia fotografiat des de tan lluny. La bala blava, que deia l'astrònom nord-americà Carl Sagan. La Terra, amidada, representada i visualitzada fins i tot des de l'espai distant. El somni del cartògraf. El mapa de tots els mapes.